El president del Parlament, Gabriel Lecent, vol afegir al reglament de la cambra una resolució per tal d'arribar, diu, a una major institucionalitat parlamentària per evitar que es tornin a repetir episodis com el de dimarts. A mí lo que me gustaría es que de esto saliera una mayor institucionalidad del Pleno. Entonces, bueno, estamos estudiando cómo proponérselo a los grupos, a los demás miembros de la mesa, para que esto nos sirva para mejorar como Parlamento. Una proposta que, diu, ja s'aplica en altres parlaments com el de Madrid. En tot cas, aquest annex s'hauria d'aprovar a la mesa del Parlament i, per tant, necessitaria el suport dels populars. Mentrestant, els socialistes argumenten, mitjançant dos escrits dirigits a la cambra, que l'expulsió de les diputades socialistes es va fer, diuen, sense empara reglamentària ni legal. El que pretén el president Lecent no és una resolució. Pretén aplicar censura. Pretén aplicar la seva censura. I en altres no ens trobaran la censura. Ens trobaran en la llibertat d'expressió. També demana la transcripció de la Junta de Portaveus en la qual va intervenir el lletrat major del Parlament, qui hauria mostrat el seu malestar per l'actuació de Lecent, però també va fer una crida a la neutralitat de la mesa. Merci.